El Bernard feia mesos que volia jubilar-se, però no volia tancar el negoci que havia muntat al cor de Barcelona. La Rosa feia anys que treballava en aquesta floristeria i quan va saber que l'amo es retirava, va pensar en quedar-se-la. Tots dos estaven d'acord en fer el traspàs, però cap d'ells sabia com fer-ho ni per quin preu. Per això van anar junts a Barcelona Activa, que des del 2011 té un servei dedicat exclusivament a la transmissió empresarial. S'anomena Servei Reempresa i ofereix, després d'estudiar el cas i garantir la viabilitat del negoci, assessorament individualitzat als interessats i mediació en la negociació del traspàs. Tot això, a més, de forma gratuïta. I una tranquil·litat de que hi ha algú independent que t'està ajudant, que està assessorant i sobretot és això, és un servei que és públic i gratuït i si tu l'has de pagar, moltes vegades qui vol reemprendre no té tants diners. Tot això pues ajuda molt. L'objectiu dels promotors del servei, tant l'Ajuntament com la patronal SECOT, és mantenir l'important teixit empresarial de la ciutat de Barcelona. El que fem és col·laborar, ajudar a posar en contacte la persona que té que deixar l'empresa amb algú que està buscant en aquests moments una manera nova de reemprendre, que per tant li suposa major facilitat perquè no té que començar de zero, sinó que aquella empresa ja està en funcionament i per tant el que fa és posar-se en un procés d'acceleració empresarial per generar noves oportunitats i nous llocs de treball. La Rosa i el Bernard van arribar a un acord i ja han traspassat el negoci. El servei Reempresa no busca cedir únicament empreses, sinó també coneixements. Per això el cedent encara acompanya uns mesos més a la reemprenedora, per ajudar-la donant consells i oferint la seva experiència en un negoci que no vol deixar perdre. Este traspaso ha permitido de salvar el negocio, de salvar todos los empleados, de salvar la clientela y de salvar el concepto, la franquicia, bueno, todo el bueno.